Hola, sóc Ivan i vaig a presentar-vos el booktube del llibre A boca de canó. Manuel Álamo va néixer a València al 1977. Va treballar com a professor i com a periodista. Ha publicat diverses novel·les per a infants i joves. Aquest llibre, A boca de canó, va guanyar el Premi Samaruc a la millor novel·la infantil. Bromera és l'editorial, fundada a gener al 1986. Aquest llibre té 211 pàgines. El gènere d'aquest llibre jo diria que és drama, ja que hi ha molts problemes a la vida de l'adolescent protagonista. Però també podria ser esportiva, ja que per a solucionar-los juga al futbol a l'Atlètic Túria. En un breu resum, aquest llibre va sobre un adolescent que, per culpa de l'addicció a les drogues de sa mare i que és una mala estudiant, la seva vida és un desastre. Però un dia això canvia, perquè decideix jugar al juvenil de l'Atlètic Túria, on coneix el seu entrenador, exfutbolista del València que es va retirar a causa d'una lesió. Tant l'entrenador com l'adolescent no tenen la millor vida, però tot l'equip junt desitja guanyar el campionat d'Espanya femení. Em pareix que els personatges i les seues vides estan molt elaborats i que és interessant de llegir i comprendre. Jo crec que aquest llibre és ideal per als preadolescents, per a que veguen que la vida no és tot alegria i festa i que també hi ha que esforçar-se, per a que no vagin per el mal camí i estudien. Jo crec que aquesta novel·la es pareix molt a una molt famosa dita Futbolíssimos, ja que als protagonistes els apassiona el futbol i els canvia la vida. Tenen una vida distinta dins i fora del terreny de joc i el futbol és el que els apassiona a seguir endavant.